Quin d'aquests representants de la llei t'agrada més? El Rex, que és un gos. Vas pel carrer i veus un grup de més de 3 persones parlant. Passo de llarg, no m'interessa. A veure... 25% suspès. La disciplina i l'ordre no són el teu fort. Si el món depengués de gent com tu, la civilització s'hauria extingit fa temps. Fantàstic. Ganduleria, passotisme, manca d'escrúpols... M'és igual. No vull ser un agent del cos. Jo sóc un agent de la rebel·lió, i amb molt d'orgull. Els del cos només són uns gossos que segueixen els del nou ordre. Un moment. Un missatge d'en Cicran? A veure... Companys, no us prengueu l'enquesta com el que no és, empasseu-vos l'orgull i doneu-hi una volta de cargol. Estic segur que tots m'entendreu. Ànims i endavant, rebel·lió. Que hi donem una volta de cargol. No acabo d'entendre. Sí, se m'acut una cosa. Companys, intentaré fer-la i us envio els resultats de seguida. Un moment. Estic perdent connexió. La imatge no funciona. Els del nou ordre han interceptat la meva connexió. Companys de la rebel·lió, ajudeu-me!